al comtat, el poble de Benillup. Veu com el temporal està agreujant els despreniments al barranc de Caraita. En els últims dies, amb més de 470 litres de precipitació acumulada, hi ha hagut solsides de terra en este barranc que està a poc més de 20 metres de les cases. Els veïns de Benillup miren amb molta preocupació el barranc de Caraita. Ahir se n'han anat pràcticament 20 metres de terreny i cada volta va menjant i cada volta està més prop del poble. La pluja persistent des de mes de març ha agreujat la situació. 14 cases fiten amb el barranc. Algunes estan a poc més de 20 metres. I per les nits, quan hi ha episodis com este temporal, de pluges continuades durant diversos dies, és quan no passem la nit tranquils. Perquè inclús a vegades estàs en casa i sents rup, vull dir, sents com el barranc va avançant. I va més, i de fet unes corregudes de terra hi ha que fa por. Abans d'aquest episodi de pluges, així és com es veia el barranc de Caraita. Des de 2004 els veïns de Benillup demanen una solució. Ara la Diputació d'Alacant ha redactat un projecte per a contindre el corrent aigües amunt d'este barranc que naix a la Serra d'Almudaina. Si arrepleguem tota l'olla, fem un mirador per ací i després fem uns murs de contenció en el que són uns taus de contenció de pedra ahí, podrem evitar de totes el mal que està produint-se. Com és un projecte car, valorat en més de 2 milions d'euros, es busquen fons europeus per a fer esta obra al barranc de Caraita i frenar l'erosió i el perill per a Benillup.